El Col·legi de Sant Francesc de Ferreries s'inicià en els anys 70 a Ferreries. Va ser una proposta que van fer les germanes franciscanes a la parròquia perquè elles soles no podien fer front a les noves exigències que l'escola demanava. Es va impulsar davant la necessitat que diguéssim de tenir una opció més d'escola. Es va impulsar perquè hi havia molts anys que les monges donaven escola a Ferreries i no es podia deixar perdre aquesta ocasió de tirar-ho endavant. I van ser un grup de pares i mares que ens vam ajuntar amb en Vidal i van començar a fer feina perquè això pogués tirar endavant. Els primers moments es van viure amb molta incertesa, en certa manera, perquè hi va haver moltes dificultats, no hi havia mitjans econòmics prou per tirar l'escola per endavant, però entre tots ho van fer tot, vamos. Llavors, la parròquia, que tenia mossèn Cristòfol Vidal de rector, va cercar suports. Van ser les germanes dominiques de l'Anunciata qui es van comprometre a portar tot l'estaló necessari per engegar aquesta nova etapa, tot encarregant-se de la direcció del centre que passà a anomenar-se Sant Francesc d'Assís. Els inicis va ser perquè el ministre Vilar Palací va fer una nova llei que ens va dur tota aquesta feinada, però molt ben duita perquè diríem era un pas endavant quant a l'educació amb aquesta nova llei. El que sé que aquesta nova llei, per lo que era el convent que les monges no la podien executar així com demanava. I per això va ser que les monges primer havien decidit tancar, però després, quan m'ho van dir, vam parlar de que poguéssim fer aquest plano parroquial o diocesà en el col·legi. Els inicis van ser de baix de tot perquè no érem col·legi concertat, no tenien subvencions i havíem de viure de tot, de rifes i de vendre cartó i de no sé què més fan. Però, diríem, tot com que s'hi van posar molt de pares i ben decidits i ben fort, ells ho van dur endavant. Va ser així com la parròquia, religioses, franciscanes, germanes dominiques i pares i mares, unint forces i treballant conjuntament, van fer possible aquest projecte educatiu. I jo vaig començar al cap de 3 o 4 anys que es havia inaugurat. Clar, el funcionament de l'escola era un poc peculiar perquè no era la típica organització de direcció i tot allò, sinó que era l'associació de pares, que va ser qui va promoure aquesta escola, en principi, i van ser els qui me van contractar, és a dir, me va contractar el president de Sampa, en Pere Llers. I a partir d'allà vaig fer uns anys a infantil, en les monges franciscanes, i després vaig passar a primària, i ja vaig fer feina en tota la part seglar i les dominiques i franciscanes. Érem com una petita família que funcionava molt bé. També va ser fonamental la tasca realitzada per Maria Dolors Amat i el seu equip, que durant molts d'anys van aportar hores gratuïtes de treball i noves idees per a la renovació pedagògica de l'escola. Crec que el moment actual de l'escola és un moment d'oportunitat. Jo creuria que és una oportunitat, perquè haver arribat a 50 anys és una fita moltíssim important i estem en un moment que la natalitat ha baixat bastant, però això ha de ser un repte, no ha de ser un obstacle. Ha de ser un repte per aconseguir estirar que la gent vulgui venir a la nostra escola perquè vegi que donam o que oferim allò que va fer començar l'escola fa 50 anys, l'any 74, és a dir, aquella llavor que es va plantar en aquell moment en el poble, que va ser iniciativa de les famílies, nosaltres voldríem que segueixi molt viva i que la gent trobi que aquesta escola té la raó de ser
perquè les famílies, l'alumnat i tota la comunitat educativa feien feina junts per aconseguir que l'alumnat creixi amb una educació i uns valors que són els que es mostren a l'escola Sant Francesc d'Assís. El col·legi, l'únic centre diocesà de Menorca, es caracteritza per l'impuls de les noves metodologies didàctiques, una identitat cultural pròpia que mostra l'estima per a la pròpia llengua i cultura i els valors evangèlics, amb una atenció per les famílies amb menys recursos. Una escola oberta a tothom i participada, on s'escolten i valoren les opinions del professorat, dels pares i mares i dels alumnes.